passa quan un infant ha de romandre un temps ingressat a l'hospital? Qui s'encarrega de la seva educació? Avui coneixerem com funciona una aula hospitalària. Parlarem amb la mestra, alumnes i família. I també sabrem com es viu la situació des de l'altra banda, quan una escola de primària té un alumne hospitalitzat i vol mantenir el vincle amb ell. Les aules hospitalàries són espais situats dins dels centres hospitalaris que s'ocupen de l'educació dels infants o joves que estan en edat d'escolarització obligatòria. Gairebé tots els hospitals públics de referència de Catalunya disposen d'aules hospitalàries amb l'objectiu de garantir el dret a l'educació de tots els nens i nenes. Buenos días. Hola. Qué puntual, ¿no? Sí. Sí? ¿Estamos bien? Sí. Sí? L'Alison ha passat molt de temps ingressada a l'Hospital de Sant Pau. Ara ja no hi és a l'hospital, però encara no té l'alta i ha de venir a fer controls. És llavors quan aprofita per anar a veure la seva mestra de l'hospital, la Maria Urmaneta. Ella m'informa del dia que vindrà a fer control a l'hospital de dia i aquest dia aprofitem i fem feina. Llavors amb l'Alison pot ser doncs, que jo l'hagi posat feina i llavors em porta la feina que jo li he donat. Revisem, llavors o li dono més feina o la feina que pugui tenir a la seva escola doncs la porta aquí, la revisem, els dubtes que té. O sigui, és molt important que siguin bastant autònoms, en aquesta època és important que siguin autònoms. A més, perquè tot l'entorn fa que siguin totalment dependents, no? Llavors és una mica contrarrestar. La setmana que viene, el martes, em parece que era, no? El martes y a las... La família de l'Alison va venir des del Perú pel trasplantament de la nena gràcies a un conveni entre la sanitat d'aquí i la del seu país d'origen. A les famílies que els nens i nenes assisteixin a classe dins de l'hospital, els dona tranquil·litat i els ajuda a normalitzar la situació. En el caso de Alison, llegamos en junio, no, perdón, en mayo del 2013, para hacer el trasplante de médula por una leucemia y luego de varias pruebas y algunas complicaciones le hicieron el mismo año, en julio, le hicieron el trasplante. Al principio no estaba dentro de la habitación, no podía salir, no recibía visitas. Ya casi a los dos meses, cuando fue un poquito superando algunas cosas, pues María, que es la profesora de la escuela aquí en el hospital, bueno, de la escuela, por así decirlo, pues empezó a visitarla y a conversar un poquito con ella y a invitarla a ver que si quería aprender algunas cosas con ella, porque ella era maestra y a ella antes de enfermarse, pues era una niña muy, muy buena en el cole y le gustaba mucho y le agradó la idea. Poco a poco cogió un poquito más de fuerza y las clases se pudieron hacer mucho más seguidas. Y bueno, ella se había pasado dos años sin ir al cole, así que le fue muy, muy bien. Hace dos años yo que no iba al cole y ya quería ir. Sabía que no iba a poder, pero no sabía que había. En Perú no hay maestras. En los hospitales al menos no hay. Bueno, hay maestras, lo que pasa es que en los hospitales no, porque lo has explicado de una manera que parece que no existan las maestras. Ya, sí. Vale, ¿sí? Pero en los hospitales no dan... No hay clases. No hay clases. El cas de l'Alison és diferent, eh? Però els nens, per exemple, que són de Barcelona o de Catalunya, i nens que estaran durant temps ingressats a l'hospital, o sigui que és un procés llarg, el que fem és contactar amb l'escola. O sigui, el moment del diagnòstic de la malaltia, passat uns dies, que sempre són diagnòstics que impliquen una hospitalització llarga i a vegades risc i molta preocupació i dolor, etc. Doncs passat uns dies, quan ja es comença a veure les coses una mica més endreçades, els comento a la família que seria bo, no?, de contactar amb l'escola. Demano l'autorització dels pares per començar a fer aquests tràmits i el nen ve el consentiment. O sigui, a mi si un nen em diu que no vol que contactem a la seva escola, doncs per mi això ha de ser molt valorat, no? Ha de ser un criteri molt important. En general no passa, però sí que hi ha nens que això ha de seguir un procés i potser encara no ha arribat el moment de donar una resposta. Aquest nen, durant aquest període està aquí, però aquest nen pertany a la seva escola.
Un paper fonamental és el que juga a l'escola d'on prové cada infant. Els mestres de les aules hospitalàries es posen en contacte amb aquestes per tal de respectar les pautes de treball i la línia educativa de cada centre. Amb l'Alison, la Maria va començar a treballar basant-se en els llibres que la nena portava del Perú. Ara tenim la sort de que des del darrer trimestre del curs passat l'Alison s'ha incorporat a una escola, que això és el primer cas en molts anys, és el primer cas que ho hem fet així, no? S'ha incorporat a una escola perquè en principi també la família té la idea de quedar-se a viure aquí. Llavors, clar, té tot el sentit incorporat a una escola catalana i fer tots els aprenentatges en català, etc. També he de dir que l'Alison és molt bona treballadora. Es muy seriosa, muy de así. Cuando ingresó al cuarto curso en el cole, pues ella estaba casi al nivel de todos sus compañeros, en lo que es matemáticas, en lo que es lengua, ¿no? Y solamente le hizo falta recibir un poco de apoyo en lo que es el catalán. Tuvimos mucho miedo, yo más que ella, porque ella estaba muy emocionada. El de nuevo ir al cole, tener amigos, ¿no? Pasar todo lo que se pasa en el cole, el recreo y todo, pues ella estaba muy emocionada también. A ver, en cierto momento me dijo que tenía un poco de miedo, pero el más era la emoción. El miedo lo llevaba yo. El primer día fue todo, nos levantamos muy temprano para ir al cole. La acompañamos, la vimos hasta que se perdió en el salón con la profesora. La directora salió a esperarla y la verdad es que la esperamos para que llegue del cole y nos contara todo lo que había pasado. Llegó contentísima, los chicos le habían hecho una carta así de bienvenida, unos carteles, unos dibujos. Me veía un poco nerviosa. ¿Te hicieron examen también, no? ¿Antes? Sí, examen, para ver en qué grado debería estar, porque como yo no iba al cole desde segundo de primaria, y entré a cuarto, porque yo debería estar en quinto, pero sobre todo por el catalán, que no sabía mucho, me estoy poniendo en cuarto. Y bien, sí, primer día nerviosa. El día del examen también, el día del examen muy nerviosa, sí, ¿o no? Sí, pero todo bien, sus compañeros son muy amables y tal. Pero también es verdad, Alison, que tú hace mucho tiempo que tenías necesidad de ir al colegio. ¿Es sí, que sí? ¿Cuál? ¿Qué llevábamos? ¿Medio año pidiéndolo? Sí. ¿O más? Más, pero sabía que no iba a poder. Exacto. Pero ya hace medio año que sí podía y la doctora no me dejaba. Pensabas que ya podías ir, te sentías bien para ir, pero la doctora no. La doctora no me dejaba ir. Sí. Sí, fue un poco complicado porque realmente es una situación bastante atípica, ¿no? Pero Alison llevaba demasiado tiempo sin estar con grupos de niños, ¿no? Sí. Luego de pasar por toda esta situación, fue uno de los días de verdad más felices, el ver que ella se integraba nuevamente y tenía esta oportunidad de vivir lo que un niño en la vida cotidiana tiene que vivir. La Maria procura que tot el seu alumnat escrigui cada setmana una carta a la seva escola. També és partidària de visitar els centres dels seus alumnes i parlar amb els companys. Que hi ha escoles doncs, que realment reaccionen bé i se'n recorden que aquest nen és alumne del seu centre i que molt bé, hi ha uns altres que se n'obliden. Em va passar una vegada d'un nen que va estar, certament que va estar temps, però és igual. I com arribava a la seva escola no tenia taula. Y había desaparecido la seva taula. Lo que voy a proponer es una que dibujéis cada mantenir el contacte amb l'escola és vital tant per l'hospitalitzat com pels altres nens i nenes. Anem fins a Esparreguera per conèixer precisament com es viu des d'un centre escolar l'hospitalització d'un alumne. L'escola cooperativa El Puig va tenir un nen ingressat fa uns 2 anys, el Mateu. D'acord amb la família, van intentar mantenir el vincle en tot moment. Acabàvem de començar el curs i, clar, per ells va ser una sotregada, no?, saber que el Mateu, que ja havia estat hospitalitzat, hi tornava a estar de nou. I crec que davant d'això hi pot haver la idea de dir tapem-ho, perquè això és un tema que millor que nens de 5 anys doncs no ho toquem, o afrontem-lo perquè ens toca. I realment aquesta va ser l'opció.
Y después ens en vam adonar de lo importante que había estado tanto para Mateo como para los propios nens de la clase. Li va anar fantàstic que no pugui no fer aquest trencament, no? És a dir, estem allà tancats entre quatre parets y no tinc cap contacte, no? Tot el contrari, és a dir, des de l'escola de seguida van saber respectar al principi molt els moments més d'usos de l'ingrés. Siempre había una conexión, pero poder més amb els adults, amb els pares, no? Y después de la que el Mateu llavors ja va sortir de lo més greu y va poder començar a ser ell, de seguida ens vam començar amb les noves tecnologies, doncs, enviar missatges, i per ell era, bueno, tu li deies, Mateu, va, que hem de gravar un vídeo, hem aconseguit posar-nos de peu, va, pues fem un vídeo i ho enviem a la classe. Amb ell jo penso que això era com una entrada d'aire fresc, no? La seva vida. Les primeres setmanes amb ell. A mi, llavors, el contacte era molt complicat, no? No només amb la gent que venia de visita, sinó inclús amb el personal d'allà, vull dir, era molt limitat el contacte. Llavors, qualsevol nexe d'unió amb l'escola encara més, pues, era ben rebut, clar, molt ben rebut. Nosaltres som uns acompanyants de la vida, no? I en aquest cas, doncs, estava molt clar que era així i va ser doncs, com molt intens per tots, però que ens va ensenyar moltes coses a tots i crec que ens va ajudar a viure-ho d'una manera molt més tal com és, no? Molt més plàcida. Potser el punt d'inflexió va ser quan va arribar un vídeo on el Mateu estava fent de músic. Era un vídeo en el passadís de la planta on estava ell, amb tot d'altres nens, amb els musicoterapeutes i músics professionals que estaven tocant tots plegats, fent música. El Mateu l'estem veient no amb les ferides o amb els tubs que em portava un tou, sinó veient-lo com estava acompanyant aquella música. Per tant, aquests instruments i el poder fer música a l'hospital deu ser una cosa molt important. Què podem fer nosaltres per contribuir a això, no? I és quan llavors és un encàrrec que una mica se'ls fan ells mateixos, no? De dir, va, doncs, a veure si podem convertir-nos en constructors d'instruments i poder-los després, a través del Mateu, fer-los arribar aquí a l'hospital, no? Estem molt contents! Ho farem servir cada dia. Amb tots els nens de l'hospital. Moltes gràcies. Jo crec que va ser un nen molt feliç. No només aquell dia, sinó en tota aquesta estada a l'hospital i poder dir això és realment un repte molt gran, no?, per vosaltres. De fet, aquests instruments encara volten per les plantes de l'hospital i cada vegada que les musicoterapeutes veuen el Mateu, bueno, suposo per allà passen molts nens, no?, però aquest vincle entre l'escola, el Mateu i Sant Joan de Déu, elles ho van viure d'una forma molt especial, perquè ens comentaven que no els havia passat mai, que amb els anys que portaven allà dins de l'hospital, que aquest nexe no l'havien trobat mai en cap escola. Si haguéssim patit per les altres famílies que de vegades volen sobreprotegir el seu fill i dir que estan parlant de l'hospital, no? Que de vegades sembla que no vulguem mirar cap allà, tampoc ho haguéssim fet. I llavors aquest punt de valentia i de dir com que això és positiu per tots, anem a fer-ho, després, a la que has començat, ja es dissipen totes les pors. I potser el que fa que no passin gaire aquestes coses és que aquest atreviment de començar, que s'ha de fer, suposo, amb molt de tacte, com dèieu, no? Sí. I molt depenent de la situació i del moment, però que atrevir-se a fer-ho és molt important perquè a la que has començat és tan gratificant. Escola El Puig. I moltes gràcies, classe de la Lluna.
No te me escondas. Hola, hola, hola. Ven para acá, príncipe. ¿Vos ya estáis bien? No, estoy muy mareada. ¿Sí? ¿De qué estás mareada? No sé. A més de les estones individuals, és molt positiu per a nenes i nens el compartir estones dins de la classe. A banda de garantir l'educació, les aules hospitalàries permeten als infants mantenir relacions amb altres companys amb els que poden compartir experiències i donar-se suport mutu. Un d'aquests nens és el Gabriel, peruà com l'Alison i amb la mateixa malaltia. Buenos días. Era un niño, Gabriel, que empezó desde los 5 años esta enfermedad y no había tenido oportunidad de aprender a leer ni a escribir. Entonces, con María, retomó un poco lo que se había quedado en stop. Y ahora Gabriel lee, escribe, está emocionado, él muestra interés cada vez que viene. Ya estamos en hospital de día y cada vez que viene está emocionado trayendo sus cosas, los deberes, todo para poder continuar con lo que María empezó, ¿no? Que es, que es muy importante eso de leer, escribir. Para un niño como él, que en el primer momento no quería y después me dijo, no mamá, sí quiero aprender a leer. Y bueno, yo de verdad estoy sumamente agradecida con todo lo que han hecho acá en el hospital con María. Bueno, desde los 5 años que en mi país dejó de estudiar, ya no ha asistido a ninguna escuela, porque él ha estado continuamente recibiendo quimioterapias, entonces no ha podido. Sí. ¿Sí? ¿Te acuerdas tú qué le hizo? ¿Cuál? ¿De qué hizo la foto? ¿De qué hizo? Él también hizo junto conmigo. Ah, sí, sí, sí. Sí, con la noticia pues de que ya dentro de un mes, ya posiblemente, todo sigue así como está ocurriendo, pues nos dan de alta y nos regresamos a nuestro país y obviamente con la felicidad de que Gabriel pues va a continuar con todo lo que empezó acá, ¿no? Y con lo que inició María en lo que es empezar el cole, ir a asistir normalmente, ¿no? Que es lo que nosotros como madres queremos. Deixa de ser, o en aquest moment perd el paper de pacient, per ser un infant, no? Això seria una cosa, una altra seria el fet de normalitzar la seva vida, en certa manera. Una altra seria tot l'aspecte educatiu, que evidentment per això el Departament d'Ensenyament ens posa en aquests llocs. I un altre punt podria ser el fet de que durant un temps, més o menys curt, més o menys llarg, acompanyes amb un infant en la seva vida, no? I pots arribar a ser un referent i una intervenció, doncs, com molt. Molt directa i molt amb unes circumstàncies molt concretes que són circumstàncies que són displaents realment. Com a mestra, aquesta tasca és tot un repte, ja que treballar dins d'un hospital en comptes d'una escola comporta moltes dificultats afegides. Per exemple, l'adaptació curricular per a cada infant tenint en compte el centre educatiu d'origen. Hi ha la improvisació, perquè no saps, jo sé els nens que he tingut avui a classe, però no saps què tindré demà. Alguns ja me'ls imagino que seguiran estant, però nosaltres que caminant aquesta tarda, per exemple, jo demà els coneixeré, no? I un nen que puc pensar doncs, que em va passar doncs, el dimarts, que jo vinc normal aquí al dematí i veus, mires el cens i dius, aquesta nena no hi és, què ha passat, no? I les preguntes, doncs, ha hagut un problema i ara temporalment ha d'estar a la UCI, doncs, que també baixo a la UCI, però bueno, que són... no saps mai. A banda de la complexitat tècnica, cal també una dosi extra d'humanitat i psicologia. Els sentiments i emocions d'aquests alumnes són un aspecte molt important a treballar dins les aules hospitalàries. Jo no puc entrar i dir, doncs avui farem això, farem l'altre. Primer he de mirar la cara del nen. I segons la cara del nen, jo puc fer, puc proposar o no puc proposar. Hi ha dies que pot seguir el ritme, com relativament, però pot seguir un ritme bé. Hi ha uns altres dies que veu que no el seguiràs. Hi ha dies que pots fer la matèria que no els agrada, hi ha dies que tal com està la cosa només pot fer la matèria que sí que els agrada perquè serà molt més agradable, no? Sempre també procuro deixar deures, a mesura que es pugui, doncs perquè l'endemà, bueno, perquè aprofitin més estones. I motivar, doncs, hi ha molts camins, vull dir, ara mateix doncs, hi ha un nen que li costa molt tot el tema d'estudis i tot això que no vol saber res, bueno, doncs, he anat entrant per diferents coses i ara, doncs, quan entro, aconsegueixo que com a mínim em mira la cara i no faci una cara d'hostilitat, cosa que és d'agrair molt, no? És anar buscant. I t'he fet alguna
¿Per la feina o per què? ¿Per què? ¿Per la feina? Per les famílies, especialment parlo amb els nens que estan passant una llarga malaltia, implica que d'un tema no s'han de preocupar. No han de ser ells el que hagin d'estar pensant a veure aquí, això com ho farem o com ho farem, no? El fet de tenir l'escola vol dir que aquest mestre pot contactar amb la seva escola o l'institut, evidentment, i aleshores fer un pla de treball de manera que aquest nen, en la mida que pugui, segons les seves circumstàncies, pugui seguir el ritme dels seus companys, adaptant-ho, però pugui acabar el curs com els seus companys. Pels pares també és una tranquil·litat de pensar, bueno, doncs que aquest tema està resolt, no? Has dinat ja? No? Sí? Bueno, t'han donat poma. Sí? Molt bé. És una relació cordial, és una relació molt propera, és una relació molt del dia a dia, és una relació que moltes vegades passa doncs, que hi ha moments com punta, doncs, que potser tu ets la persona que passes en aquell moment per allà doncs, i reps aquella notícia i comparteixes el moment, no? Bueno, en el caso de Gabriel, él, por ejemplo, para él, ella, María, es su profesora, el espacio donde están es su escuela y es su todo, es la referencia que él tiene de lo que es una escuela, porque él lamentablemente dejó la escuela a una edad muy pequeña. De todas las escuelas de hospitales que participan, que son de Francia, que son de Bélgica, de Rumanía, y no sé si alguno, bueno, y alguna más de aquí de Cataluña, y en la próxima revista que está a punto de salir hay textos del Gabriel. La del volcán, no sé si es la del volcán. Es muy importante que ellos muestren interés, ¿no? Y de ahí creo que de ahí parte para que poder coger eso y ellos, bueno, seguir avanzando. Y eso le pasó a Gabriel. Yo de verdad no le exigía, a pesar un poco de la presión de la familia, que decían, no, que va a perder el colegio, mira, que tiene que aprender a leer y a escribir, por la edad, ¿no? 6, 7 años, ¿no? Pero él ha aprendido a leer prácticamente a los 8 años y bueno, muy bien. Gabriela, te vas a meter dentro. Y no solamente en ese espacio que ella tiene, sino también está viendo qué es lo que ellos pueden ver del hospital o del Perú. Coses que ells recorden, que ells quisieran escriure algo sobre eso. En aquesta línia de no oblidar, l'Alison, ajudada per la Maria, escriu un diari on relata les seves vivències a Barcelona. Lé, esto aquí. Vine a Barcelona para curarme. Me tenían que No fa massa, un dia em va donar la sensació de que... jo li vaig dir que a mi em semblava que ella havia viscut moltes coses aquí a Barcelona, aquí a l'hospital. Normalment se'm va dir que sí, no, Alison? Sí. I jo li he de dir, bueno, per què no l'expliques? Perquè, esclar, per un mateix, pels altres, perquè penso que... I em va contestar... Que sí. Que sí, que hi havia algunes vegades que ho havies pensat, no? Ja dije, cerré la garganta, no podia hablar ni passar saliva porque me dolía mucho. La mamá que està a la ciber. Sí. Sí? Si quieres, estas cosas puedes doblar, las guardas en el bolso, ¿no? ¿O qué? No lo sé. No, así mejor. ¿Así? Sí, no quiero que se arrugue. Avui us recomanem el llibre Alumnado con problemas de salud, que va escriure la mestra que acabem de conèixer, la Maria Urmaneta, a partir de la seva experiència de més de 25 anys de docent d'hospital. Fins la setmana que ve.